El nou Hospital Viamet, que s'està construint entre l'Anella Mediterrània i les Gavarres de Tarragona, incorporarà una unitat integral de tractament oncològic i de radioteràpia. Permetrà diagnosticar els càncers i tractar-los aquí, sense necessitat que els pacients s'hagin de desplaçar fora de la demarcació, i és que aquesta serà la primera unitat d'aquest tipus a Tarragona en l'àmbit privat. I moltes coses que avui no es poden fer aquí a Tarragona s'estan marxant a Barcelona i a altres llocs, però quan neixi aquest hospital i es posi en marxa, no farà falta. I de fet, estic fitxant a professionals de totes les especialitats que realment ja estic acabant un quadre mèdic que serà realment exquisit amb temes de qualitat. En aquest sentit, Viamet, juntament amb Mercurius Health, posarà en marxa una àrea de 600 metres quadrats dedicats al servei oncològic. L'equipament costarà 4 milions i mig d'euros. Més enllà de l'apartat material, el nou hospital també preveu crear comitès professionals de tumors multidisciplinaris per tal d'atendre cada cas d'una forma més individualitzada. L'estructura del centre de Viamet, mentrestant, va agafant forma. L'edifici de 3 pisos es va començar a aixecar l'estiu passat i es preveu que estigui enllestit a finals d'aquest any.